Bé, jo volia tornar una mica enrere, quan es diu de la hisenda catalana, que seria una cosa que ja l'any demà ja començaria a donar els bancaris, tal i qual, i que tothom pagaria, i que uns quants suïssos, com sempre, potser no pagarien, però que aquests els perseguiria i tal. Però aquí, a part d'aquests suïssos, que això hi és sempre en tots els països, tenim tot un col·lectiu del PP i un col·lectiu d'Iniciativa de Ciutadans que aquests no pagaran i no són 4 xoriços. És un col·lectiu molt important. Llavors, fins que aquests no se'ls obligui, aquests 2 anys que se'n passaran per trobar xoriços i tal, doncs podem passar 2 anys molt magres, perquè són molta gent, no? Primera, nosaltres som una majoria molt substancial i els impostos no només serveixen pel funcionament regular de l'administració. De fet, hi ha un estudi de l'Autònoma que diu que el funcionament de l'administració catalana, l'actual, ja s'entén que un estat necessitaria només, però l'actual, em sembla que equivalia, ara parlo de memòria, no sé si era el 24% dels impostos que paguem. Per tant, si paguem el 24%, el govern, el Parlament, els hospitals, les escoles i els Mossos funcionaria. El que deia abans era, imaginem això que vostè diu, si un votant del PP diu que jo no penso pagar a la República Espanyola, a la República Catalana. Bueno, doncs potser el primer any no podem fer res i ens hem d'aguantar. El segon o el tercer any començarà a tindre un molt complicat, perquè tot estat té molts, quan tu tens l'estat, quan tu tens molts mecanismes. Tu pots, per exemple, retenir-li el sou. Tu pots ordenar al banc que retinga. Quan tu eres l'estat, això és una altra divisió, oposar-te quan no és l'estat, però quan tu tens les eines de l'estat, això és un altre tema molt seriós. I evidentment el primer any potser no podrem, el segon no podrem, el tercer li asseguro que pagui. Ho entenc, escolta, si hem de patir 2 anys, el patirem, tampoc vindrem d'aquí ja. Això per una banda. Ara, per una altra banda, a mi m'agrada dir una cosa sempre de la gent del PP i de Ciutadans. Jo crec que la gent del PP i Ciutadans són molt importants per a nosaltres. Perquè la gent del PP i Ciutadans, i diguem la gent que està en contra de la independència, són la gent que ens donarà la mesura de com digne és el nostre país. Quan siguem independents, jo no vull un estat que tingui una audiencia nacional que perseguisca la gent per els seus diners. Si hi ha un senyor que està cremant la senyera com a forma de l'oposició política, jo vull que els Mossos estiguin allà per protegir la seva llibertat d'expressió. Jo vull que quedi molt clar de quina manera podem tornar a ser espanyols. I que quedi marcat. Escolta, si vostès volen tornar a ser espanyols, hauran de replegar tantes firmes, fer un referèndum i guanyar-lo. Jo vull un estat millor que el que tinc. Jo no vull espanyolejar. Jo vull més. I en aquest vull més, la clau de la victòria serà si al cap de 10 anys els de Ciutadans i el PP són lleials al país. Perquè si aquesta gent són lleials al país, de cap, haurem guanyat. Si no, estarem en perill sempre. I hi ha una cosa que em té impressió. Jo crec que Espanya és un país que té por dels seus ciutadans, històricament. I que, per tant, la seva estructura de pensament és com evitar que la gent faci. El moviment que nosaltres hem creat és impressionant. Jo no tinc cap por del meu poble. Al contrari, tot això que hem creat és increïble. I podem crear una democràcia millor amb això. I en aquesta democràcia, que la gent del PP i de Ciutadans se senten respectats és fonamental. I a més és el que sol passar. Els explico un cas que ha passat a Letònia. Letònia era un dels països més difícils del món. Era el país més difícil. Letònia és un país on la majoria de la població no és letona ni parla letó. Per entendre's, són russos, ucraïnesos, balcans, russos. De fet, la independència de Letònia, si no és perquè s'independissa Lituània i Estònia, no hauria arribat. Tot va ser una traca, però se'n van anar. Amb un afegit, la major part d'aquests russos i ucraïnesos eren militars. Letònia era una gran base militar. Per tant, la situació era complicadíssima. 20 anys després de la independència, com que la situació ja és normal,
han guanyat les eleccions els russos, perquè ja ningú, això de la independència ja no ho guanya. L'any passat van haver eleccions i va guanyar el partit rus, parlant rus, tot, d'acord? Aquests van guanyar les eleccions i es van envalentonar i van dir, i ara farem un referèndum perquè el rus sigui llengua oficial a l'OTAN també. I sorpresa, van perdre. Però què va passar? Quan es van analitzar les dades, els letons, els que parlaven letó, van votar meitat i meitat. Sí i no. Els que parlaven rus van votar tots en contra de que el rus fora la llengua oficial a Letònia. Per què? Bueno, jo vaig veure un parell de testimonis que deien, escolta, jo soc rus, gent gran, que fa 20 anys era rus, que ara ja no ho és, ni tan sols com a ciutadà. Jo soc rus. Els meus fills i els meus nets són letons i tenen un passaport europeu i se'n van a París a estudiar, i jo, per la inèrcia del que jo havia estat, he d'obrir la porta a Putin? Doncs no, la tanque. És molt important, Els letons van votar a favor que el rus fos oficial i els russos van votar en contra. Bueno, nosaltres hem d'aconseguir això. Nosaltres necessitem a la gent de Ciutadans i a la gent de Podem. Ens fan falta per fer un país millor. I hem d'aconseguir que ells, que és molt difícil perquè òbviament no és el seu projecte i per tant se sentiran enfadats i se sentiran cabrers, però que amb el pas dels anys, 20 anys després, se n'adonen que la República Catalana és molt millor que la monarquia espanyola. I com que això ho podem fer, perquè ho podem fer, perquè és, anava a dir fins i tot fàcil, perquè mirant l'estàndard dels altres estats, doncs això és el combat que hem de fer. Però per això són molt importants aquesta gent. Aquesta gent és el que ens donarà el límit, o sigui, el que ens marcarà si el nostre és un país digne. Perdona un momentet, només vull llegir una cosa que és en referència a la resposta d'aquesta senyora i que també facilitarà amb ell tenir més informació com a periodista i que podrà difondre. Disculpa, ara t'ho passo, si vols fer. No, ja ho llegiré després, no sé si s'ha d'enfadar. No, jo no m'he enfadat, ha sigut tu que has dit després de preguntar. Jo volia preguntar una cosa que és tan simple com parlar de la televisió. A partir del dia 10 de novembre, o uns dies després, des d'Espanya me temo molt que seguirem escoltant autèntiques barbaritats, com se sent a Antena 3 o Telecinco o altres canals, i si els catalans seguiran esperant que això se segueixi aguantant igual, o un dia se'ls ocorrirà, com han fet els valencians, de dictar l'emissió de Catalunya Ràdio i de TV3, o no, els deixarem passar i anirem escoltant autèntiques barbaritats. Això, de nou, com comentàvem abans, té una explicació molt senzilla. Hem de distingir entre la TDT i la televisió per cable. És a dir, aquells de vostès que a casa tenen, jo què sé, Imagen, no sé com es diu, Movistar o no sé què, Orange, no sé què, és a dir, les televisions que entren no per l'antena normal sinó per cable, ahir no n'hi ha res a dir. Això són empreses privades i cada una passarà les cadenes que vulgui. La TDT decidirem nosaltres qui entra. No el primer dia, de nou, el primer dia seguirà l'economia seguirà la d'endemà. Però n'hi haurà un dia, que ja decidirem quin dia és, que el Parlament de Catalunya dirà la TDT s'ha de renegociar per un principi molt bàsic. La televisió és una concessió administrativa d'un bé públic. És a dir, les zones, l'espai radioelèctric és públic i l'Estat concedeix permís a les empreses per emetre. D'acord? Per tant, igual que el pacte aquell en Tailàndia el derogarem el pacte amb les empreses televisives i tindrem dret a decidir quines volem que entren. Aleshores podrem dir quines condicions han de tenir. Ja ho discutirem. Potser la condició de
que estiguin en català, o potser la condició de que no emeten a la nit, o potser no ho decidirem nosaltres. Preguntava perquè parlin malament d'una altra cosa. Nosaltres, el nostre govern podrà tancar, podrà reordenar, per ser exactes, podrà reordenar l'espai radioelèctric i decidir que aquestes entren i que aquestes no entren. Perquè això és així a tot el món. Per tant, ningú podrà discutir aquesta norma. El que passa que no passarà aquella nit. Aquella nit ningú anirà a coixinar i va, tancarà les teles. No passarà. Sinó que en el moment que això sigui prioritari, reordenarà l'espai radioelèctric i ja està. El que fa la TDT, la televisió privada que entra per internet i això, evidentment cadascú emetrà-lo per obrar. I a Letònia, per exemple, totes les teles russes es poden veure a través d'internet, però no n'hi ha cap que emeta per la TDT. Bona nit. A veure, hi ha un tema que no em preocupa perquè és un dels molts temes del dia després. És a dir, hi ha qui diu que Catalunya el dia després, imaginem-nos perfecte la independència i tal, i hi ha gent que diu que Catalunya ha de tenir un exèrcit. I jo soc partidari que no l'hem de tenir. De fet, ja vam dir que no a l'OTAN i, per tant, en principi crec que els diners que esmerçaríem en aquest forat negre hauríem d'anar a altres llocs molt més saludables i socials. A més, que amb l'exemple que dona l'exèrcit espanyol, que agafa altres ministeris molts diners i a sobre té un decalatge o una desviació de 15.000 milions anuals, és terrible. És una llei. Jo, en aquest tipus de temes, quan entrem al debat del futur, sempre dic una cosa. Jo només tinc un vot. Jo puc donar la meva opinió, però la meva opinió només val un vot. I, per tant, en el procés constitucional, jo diré el que jo penso de tot, que ho diré ara, però jo només tinc un vot. Acabarà imposant-se la majoria del país, i això és el que és important. D'acord? Jo crec, però, que una de les claus de poder fer un país millor és que el moviment popular no es dissol. Jo estic 100% en contra d'això de que l'ANC hauria de dependència de dissoldre. Jo estic en contra. No. Com a mínim, fins que no tinguem la Constitució feta, no. Ja ho vam fer amb l'Assemblea de Catalunya i això i va ser el gran error. Jo crec que el moviment civil ha de pressionar per una democràcia millor. I una de les regles per a mi bàsiques d'aquesta democràcia millor és que jo vull que la Constitució, com ha passat en alguns països, es vote en dos paperetes. Una sí o no al conjunt de la Constitució i una altra en la qual els temes en els quals el Parlament no hagi assolit els 2/3 es voten per separat. O aquells temes que una iniciativa popular aconseguisca les signatures necessàries. Jo vull votar la Constitució de la República, però vull votar també si vull estar a la Unió Europea o no, si vull tenir exèrcit o no, i 10 coses, tampoc cal que ho votem tot, però 10 coses. En aquesta tessitura jo crec que no n'hi ha cap necessitat de tenir un exèrcit. Jo crec que és suficient que els Mossos d'Esquadra tinguin algun tipus d'unitat més preparada per a desastres naturals, que és el que bàsicament, diguem, els exèrcits bàsicament funcionen això, i a mi em semblaria bé que n'hi haguera algun tipus d'unitat per a participar en intervencions humanitàries a l'exterior. Per entendre'ns, Estònia té, crec que són 10 o 12 soldats a l'Afganistan. És evident que amb això no fan res, però és evident que demostra que Estònia és un país que vol involucrar-se en el món. Que estiga bona idea o no estar a l'Afganistan és un altre tema, però participar del que passa a la comunitat internacional a mi em sembla bé. No crec necessari participar en l'OTAN, no veig quina necessitat n'hi ha. Ara, també he de dir i avisar d'una cosa. Quan ens fem independents, ens tornarem cínics. I això passarà. El dia de la independència de Letònia, això és un dic bastant notable, el dia que la Unió Soviètica va reconèixer la independència de Letònia, quan va acabar allò, quan vaig acabar la meva feina, de periodista, vaig comprar una ampolla de cava georgià, que tampoc no tenia dia tot i que encara no
saca, no vaig ja fugint. I me'n vaig anar a la plaça on l'oposició celebrava les mares. No n'hi havia ningú. Estava allà amb polla fent res. Vaig començar a buscar gent i un dels primers que vaig trobar era un senyor que coneixia de temps abans del Comitè Olímpic de Letònia. Recordeu que això era l'any abans dels Jocs de Barcelona. El Comitè Olímpic de Letònia havia estat aquí amb el Comitè Olímpic Català, no sé què, havien fet manifestacions, actes, de tot. I aquell, quan el vaig saludar, el primer que em va dir és: em sap greu, però a partir d'ara nosaltres ens hem d'entendre amb el Comitè Olímpic Espanyol. Perquè som un estat i hem de parlar d'estat a estat. Va durar, o sigui, no feia ni mitja hora, perquè l'independència ja estava tirant. Bueno, això, que el nostre estat tindrà un punt de cinisme en algunes decisions, jo faré tot el possible perquè no sigui així, però ja podem pujar de peus que n'hi haurà decisions cíniques, alguna, i procurarem evitar-les. I en aquest sentit jo no sé si alguna decisió cínica tindrà per pujar, perquè no, però podem passar. Queden 3 intervencions. 3 intervencions, eh? Ja està.